En aquest ben dit, continuarem parlant de castellanismes camuflats, és a dir, de paraules que tenen una forma coincident i correcta en la nostra llengua, però que per influència del castellà s'utilitzen amb un significat impropi. Vegem-ho en un exemple que posem en un altre ben dit, que et convidem a veure. Burlar la vigilància quan volem dir esquivar, defugir, vorejar la vigilància o esmunyir-se de la vigilància. Burlar, que és correcte amb el significat de riure's, no ho és amb el significat de defugir, que exposem en la frase anterior. Més casos. Abonar és fer bo, en el sentit d'acreditar com a bo o ratificar. El Congrés ha abonat el programa presentat pel grup de treball i també té el significat de fer efectiva una quantitat o abonament. Cal abonar primer un 10% de l'import total. M'abonareu ara els articles que he tornat? Quan es tracta d'abocar fertilitzants, cal dir-ne adobar, d'adob, forma més genèrica, o femar, en aquest cas, sobretot si es tracta de fem. Acotar vol dir acostar cap avall, inclinar, i generalment es refereix al cap o al cos. Com a bon escoladament, acotava el cap davant les ordres. Esclafat pel pes, acotava el cos a terra. Acotar també té el significat tècnic derivat de la paraula cota i es refereix a posar cotes d'altitud, és a dir, les indicacions numèriques que indiquen l'altitud en un mapa o plànol. I així mateix, acotar fa referència a les acotacions d'un escrit, que són les explicacions fetes al marge o les que en el teatre indiquen la disposició de l'escena o el moviment dels personatges. Fora d'aquests casos correctes, però molt específics, acotar i acotació són incorrectes i, en concret, no es poden utilitzar com a delimitar, definir, fixar o circumscriure. De manera que no direm cal acotar bé quines són les causes del problema, sinó cal delimitar o definir bé les causes del problema. I si cal usar el substantiu, no direm hem de prinfilar en l'acotació de responsabilitats, sinó hem de prinfilar en la delimitació de responsabilitats. Menysprear és només menystenir, considerar sense valor, però implica una valoració subjectiva i negativa. És tan altiu que menysprea tots els seus col·legues. L'ermità menyspreava les riqueses i vanitats del món. En matemàtiques, quan indiquem que un terme o una quantitat es poden deixar de prendre en consideració perquè no alteren els resultats, parlem de negligir, i no de menysprear, i de termes o quantitats negligibles, i no menyspreables. És una forma semblant a la de l'anglès negligible o al francès negligible. Un part és només l'acció de parir. El document oficial i breu que comunica un determinat fet és un comunicat. Comunicat mèdic, comunicat d'accident, comunicat de baixa, comunicat de guerra o comunicat urgent. Finalment, tatxar és tallar un tros d'un meló, d'una fruita o de suro per avaluar-ne la qualitat. És sinònim d'assajar o ensajar, més freqüent en valencià. Si volem referir-nos a fer ratlles o traços, sobretot damunt d'alguna paraula o dibuix per marcar que volem eliminar-los, direm ratllar, passar ratlla o guixar, verb format sobre guix. La carta presentava unes quantes paraules ratllades o guixades. Ja pots passar ratlla a les propostes de títol. No me n'agrada cap. Ben dit, abonar no vol dir adobar, és a dir, abocar fertilitzants. Acotar no és delimitar, ni tatxar significa ratllar o guixar. Un part és només l'acció de parir, i no un comunicat. I en matemàtiques, els termes i quantitats que no són significatius per als resultats són negligibles i no menyspreables.